Estàs a Ràdio 9, la teua, a Crevillent 98.4. Són les 7 de la vesprada. Ràdio 9. Notícies. Sents Ràdio 9, la ràdio en directe. A Castelló, 103.7. Catalunya Ràdio, les notícies de les dues. Catalunya Informació. Catalunya Cultura. Al Maresme sintonitzeu-la al 88.7, al 105 i al 103 de la FM. I a Osona al 87.9 i al 89.3. Catalunya Cultura. Catalunya Cultura. OM 666, FM 96.9. L'emissora Trens de Catalunya. No està justificat malgastar tanta aigua per rentar-se el cap, encara que el tinguis molt gros. Flash FM. Estem verds. T'estamparàs el cap contra la paret si no vigiles. Flash FM. L'emissora que escolten les altres emissores. No llencis brutícia al carrer. Guarda't a la casa i així conservaràs un record d'aquest dia. Flash FM. Els clàssics de la música i el pitó de l'actualitat. 24 hores al dia. Andorra 1. Clàssics del nostre temps.